Avui és 11 de setembre de 2014 i avui fa, per tant, 300 anys que les tropes de Felip V, que les tropes borbòniques van entrar a la ciutat de Barcelona, posant fi així a una història de més de 7 segles de parlamentarisme català, de lleis catalanes, de costums catalanes, en definitiva, de llibertats catalanes. El que commemorem és que 300 anys després seguim aquí, que això és perquè en 300 anys mai ens hem rendit i perquè, això sí, derrota rere derrota al llarg de la nostra història, sempre ens hem tornat a aixecar. Cal donar-ho tot perquè, com deia l'Isaac Albert, el proper alcalde de Terrassa, fa un parell de dies, donar-ho tot a la que ha de ser la capital de la futura República Catalana, omplim-la i fem-ho amb un somriure. I no deixem de somriure, perquè la llibertat, i aquesta és la via catalana de veritat, els catalans l'assolirem somrient, en pau, cívica i democràticament. Visca la terra! Viure! Tornarà a ser rica i plena. Endarrere aquesta gent tan fana i tan superba. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç. Durant el cim i a proposta de l'Assemblea Nacional Catalana, moltes entitats i associacions ciutadanes d'arreu del país han accedit a signar un compromís de suport a la convocatòria i celebració d'aquesta consulta. De la mateixa manera, molts regidors i alcaldes dels ajuntaments catalans també han assumit que, a més de donar suport com a propi a aquest compromís, la unitat de les forces polítiques i el poble que representen és un fet excepcional i un factor clau que fa d'aquesta causa una causa guanyadora. Aquesta mobilització social, una gran mobilització social transversal, ha tingut l'expressió d'agafar un compromís i un compromís públic, no només davant de la nostra ciutat, sinó davant del nostre propi país, de que el dia 9 de novembre puguem, mitjançant un vot, expressar la voluntat popular d'un país, d'un poble. Ens comprometem tots a donar ple suport al president de la Generalitat quan faci la convocatòria de consulta del dia 9 de novembre. Quina és la visió de la democràcia que té un estat que no permet que la seva ciutadania tingui veu en tots aquells assumptes que afecten el seu dia a dia? Aquest no és un procés dels polítics. Aquest és un procés de la gran majoria de la societat catalana i que ja no té aturador. El que hem de fer els polítics és posar les eines perquè es faci realitat el que vol la ciutadania. Via, vida, voluntat, votar i victòria. Sortim al carrer perquè puguem votar el 9 de novembre i donar un missatge al món. Mostrem avui al món la nostra força. Guerra democràtica per poder desbaixa d'aquesta tarda guanyarem per a tothom. És hora, segadors, ara és quan vingui un altre junt, esmolem ben bé les eines. Bon cop de falç, bon cop d'erra, bon cop de falç.
i per moltes famílies a la nostra ciutat, penso que també hem de recordar avui que volem una Catalunya de justícia social i de drets i oportunitats per tothom, una Catalunya de benestar. Volem un país sense retallades en drets i en serveis públics bàsics per a les persones i volem, en definitiva, un país en el qual tots els ciutadans i tot el ciutadà, independentment del seu color de la pell, de la seva religió, de la seva cultura, realment pugui tenir els mateixos drets, les mateixes oportunitats per reivindicar-ho. Una Catalunya que ha de poder expressar democràticament, lliure, però també sense acceptar que se'ns pugui negar aquest dret democràtic del poble a decidir el nostre futur. I per tant, penso que també en dit comú cal demanar diàleg, cal demanar negociació, cal demanar pacte perquè realment el poble de Catalunya pugui exercir el dret democràtic a decidir. Però és evident, el dilluns, dia 10, haurem de seguir treballant de veritat, amb força, per tirar endavant la nostra ciutat i el nostre país, seguir treballant per aquesta Catalunya lliure, rica i plena que totes i tots volem. Representa més que mai l'èxit d'aquesta nació. Del passat perquè hi som, del futur perquè estem determinats a guanyar la guerra. Una mica a Convergència i Unió, quin seria? Nosaltres el que diem és que la decisió sobre la consulta no la prendrà Madrid, sinó que la prendrem des de Catalunya. D'acord amb una llei emanada d'un Parlament legítim i des del principi democràtic. Per tant, el que hem de mirar és de posar les urnes i posar-les bé, que vol dir que el resultat del 9 de novembre tingui prou garanties